Bé, jo estic molt contenta i la veritat és un plaer presentar-vos a la Cecília Lladó. Ella és treballa al Departament d'Ensenyament de Barcelona, és coordinadora de biblioteques escolars des de l'any 2005, quan s'hi va crear el programa d'educació el de Biblioteca Escolar Unedu, un espai de coneixement i aprenentatge, i ella, entre altres feines, és coordinadora de biblioteques. A més, ja abans de ser coordinadora, des de fa molts anys, ella sempre ha cregut en la biblioteca escolar i en la lectura. I és una persona entusiasta, treballadora, emprenedora, molt tenaç. No m'ho havia posat, però per mi és un plaer estar amb ella, poder representar, perquè a mi m'ha ajudat molt. I ens ha ajudat a tots, perquè tot el que sap, ho sap transmetre amb il·lusió. I això és com vosaltres amb els vostres treballs que avui heu demostrat, que tot el que teniu aquí exposat ho heu fet amb il·lusió i els vostres alumnes també ens respon igual. Jo no dic res més, perquè ja ara us endinsaran en un món fantàstic, perquè ella quan estava treballant a l'escola ja treballava a la biblioteca, ja tenia biblioteca escolar, i tenia un petit tresor, una maleta màgica. No? I aquesta maleta màgica ella tenia uns llibres il·lustrats molt macos. I ella sabia, amb aquests llibres, doncs, transmetia uns coneixements i uns sentiments que transmetia als nens. I em sembla que avui, doncs, a nosaltres, ens transmetrà també això. I gaudirem de la lectura i el plaer d'aquests contes amb ella. Que vagi bé. La veritat que per aquí doncs, és un plaer i un orgull. Estic molt contenta d'estar davant de vosaltres aquesta quarta ja jornada de la xarxa de biblioteques escolars. Aquesta xarxa tan important que tenim aquí a Catalunya, de biblioteques escolars que heu sabut unir amb aquesta unió i coordinació de les biblioteques escolars, biblioteques públiques, assessors dels serveis educatius, universitat, l'INTE i municipi. És realment un exemple, per tant, per mi doncs, això és un plaer estar aquí i també doncs, fer-ho amb un tema que tant a la coautora a mi, que és la Mònica Badia, que hem fet aquest dossier, doncs compartir-ho amb vosaltres, perquè heu exposat aquest tema que tant agrada, que veus que realment tant pot fer per fer futurs lectors, que per saber doncs, fer diverses lectures, doncs realment és un plaer estar aquí, que esperem doncs, que tot el que diré ara, almenys doncs, està reflectit aquí amb aquest dossier, que esperem que sobretot us agradi, però sobretot que també us serveixi amb tota aquesta feina d'ensenyament, doncs, de dinamitzar les negociacions i la lectura, feines amb importància. Llavors jo el que voldria és començar doncs, amb un conte, voldria començar, doncs, us llegiré aquest àlbum il·lustrat, l'exposició de vermella, que igual segurament ja el coneixeu, que està il·lustrat pel Robert Innocenti i és un text de l'Aaron Fish. Jo el que faré ara doncs, és llegir-vos i vosaltres mireu ja les imatges. Això que fa que comença a rodar. Diu, acosteu-vos, nens i nenes, que us explicaré un conte. Les joguines poden ser molt divertides, però no hi ha res tan màgic com un bon conte. I el millor moment per explicar un conte és quan la bruixa pica els vidres de la finestra. Hauríeu de saber, nens i nenes, que un conte és com el temps. Pot canviar, sorprendre't o agafar-te desprevingut sense abrir. Us el podeu mirar tant com vulgueu, però mai no sabreu què passarà. Aquesta història passa en un bosc. Un bosc amb pocs troncs i poques fulles, fet de ciment i totxos. Durant el dia, i sobretot quan hi ha bona llum, els seus habitants viuen en pau, cadascú a casa seva. En un racó d'aquest bosc viu una nena que es diu Mireia. La Mireia viu amb la seva mare i la seva germana. La seva àvia viu a l'altre costat del bosc. L'àvia no es troba gaire bé i agradarà tenir una mica de companyia. La Mireia s'omple la motxilla de galetes, mel i taronges. Es posa l'abric amb la caputxa
aquella que li va fer l'àvia. La previsió del temps anuncia pluges. La Mireia sent com ressonen les seves passes. També sent el que li ha dit la mare. Ves tota l'estona pel camí principal. Allà fora, el bosc és molt gran. La Mireia encara és petita i està aprenent a orientar-se pel bosc. Sap que els camins més freqüentats són els més segurs, però sempre s'ha d'estar a l'aguait. Tothom et veu, però ningú et mira. La Mireia s'endinsa pel bosc i es troba música, màgia, misteris... Fins que arriba al punt més sorprenent de tots, el cor del bosc. Gairebé tot el que busquis ho trobaràs aquí, al cor del bosc, però pot ser molt fosc, especialment si es prepara una tempesta. El bosc és ple de colors, sorolls i temptacions. És tot un món. La Mireia recorda les paraules de la mare i s'afanya a travessar-lo. S'afanya, però no pot deixar d'anar cap al seu aparador preferit. Ja hi és, l'aparador de les meravelles. La Mireia se'l mira i comença a somiar. Mostres, princeses, temors i desitjos, imatges del passat i del futur. La Mireia va de més del compte i comença a pesar-li la motxilla. Però el bosc té molts camins que el creuen i la Mireia no sap quin agafar. S'ha perdut. Una altra cosa que cal saber del bosc és que els camins solitaris realment mai no ho són del tot. Sempre hi ha ulls que miren, nassos que ensumen buscant alguna cosa. Al bosc hi ha molts xacals, sols són covards, però quan s'ajunten són més atrevits i descarats. Ara plou a bots i a barrades. El caçador somriu. Quines dents més grosses que té! Negre, fort i oportú. La Mireia li explica que va a visitar l'àvia, que viu en una caseta a l'altre costat del bosc, a portar-li mel i galetes. El caçador li diu a la Mireia que coneix molt bé el bosc. Li promet que arribaran a casa de l'àvia de seguida. Ja no plor, surt una ullada de sol. El caçador rep una trucada. Li sap molt greu, però no la pot acompanyar més enllà. I ha sortit una feina urgent. Per sort, casa de l'àvia no és lluny, però encara falta una mica per arribar-hi. El cel s'enfosqueix i torna a córrer. I torna a tronar fort. La Mireia es posa a córrer. L'àvia normalment és a la porta, però avui no. La Mireia la crida. Tots els llums s'apaguen, tots menys un. Un ombra s'escapoleix silenciosament de les sirenes i els llums a través del bosc. Quina oïda més fina tenen els llops i quin olfacte. Arriba la policia armada fins a les dents, però ja és massa tard. És gairebé de dia quan sona el telèfon d'una mare. Avui els núvols no deixaran sortir el sol. Nens i nenes, no us faci vergonya plorar. Les llàgrimes són tan naturals com les gotes de la pluja. Però aquí no cal que ploreu. Recordeu el que us he dit dels contes? Els contes són màgia. Qui ho diu que només poden tenir un final? Quedeu-vos amb aquest final si ho preferiu. Un llenyataire veu un llop rondant al voltant d'una casa. Fa una trucada. La policia arriba de pressa i just quan comença a pondre's el sol, fa una batuda. Han atrapat el llop i han salvat la família. Aquesta nit, al bosc hi brillaran els estels. Sí, doncs,
joia, amb aquest àlbum il·lustrat, igual molt de vosaltres ja el coneixíeu fa un any que ha sortit. Ens agrada molt expressar que el fet que els àlbums il·lustrats combinin aquest codi visual amb aquest codi lingüístic és molt potent, és molt potent, i cada vegada que obrim un àlbum il·lustrat és una joia. És una joia que ens permet veure com la imatge ajuda a entendre el text, a fer hipòtesis, a refusar-les, a anar més enllà inclús del text escrit, no? És a dir, són tan atractius que conviden a llegir-los i conviden a gaudir-ne. Doncs és que ens ofereixen tantes possibilitats que com a docents, com a bibliotecaris, els hem de tenir ben presents, no? Llavors, avui parlarem de la Caputxeta Vermella, de l'Innocenti, perquè farem un petit anàlisi. També del conte que el teniu per aquí, de l'Antoni Brau, també en parlarem, i com podem muntar una conversa literària. Parlarem de la diferència una mica entre el llibre il·lustrat i l'àlbum. Analitzarem aquesta lectura amb la Caputxeta. Quin paper pot tenir la biblioteca respecte a això? I després us explicarem quatre propostes que es fa ja en el dossier. Dir-vos que la línia que separa els àlbums il·lustrats dels llibres il·lustrats és molt fina. Definir el que és un llibre il·lustrat a vegades és una tasca complicada. De la tipologia de llibres il·lustrats n'hi ha quatre ben clars. El que és el llibre il·lustrat, que el text va per una banda i la il·lustració per una altra. Els àlbums, que combina aquest codi de la il·lustració del codi lingüístic amb el codi visual. Els còmics i la novel·la gràfica. Cadascuna d'aquests tipus té un llenguatge i unes característiques específiques que com a docents hem de saber per poder treure'ls el màxim suc, no? I per tant no es poden posar en el mateix calaix. No? En el cas d'això, dels llibres il·lustrats, el text funciona per si sol. El text parla i les imatges senzillament poden estar molt ben elaborades, però no fan de suport. Se n'aprecia, diguem, la qualitat artística, però no tenen una funció narrativa com el text, no? I llavors, per exemple, per indicar-vos un llibre completament il·lustrat que no té gota de text, per exemple, us ensenyo aquest, que segurament vosaltres també el coneixeu, és el de Chau Tan, d'Emigrantes. És la història d'un immigrant que deixa la seva família i el país per creuar l'oceà i arriba a una ciutat estranya on tot li resulta i a l'home tot sol, sense la seva família, doncs realment se'n surt. Això realment no hi ha cap, és un llibre completament il·lustrat, no hi ha text, però té un poder narratiu impressionant. Després, si voleu donar un cop d'ull, doncs veureu. També un àlbum il·lustrat, allò que dèiem, doncs també us he portat aquest. Aquest és el que us ensenyava, després, no sé si el coneixeu, donat que estem en l'any del centenari, és el 1714, és un poema patriòtic que ha escrit el Jordi Sierra i Fabra i il·lustrat per l'Ignasi Brand. Això és un àlbum especial, però què té? És una poesia patriòtica. Una poesia patriòtica, però que pot agradar més o menys el text, però que realment amb les il·lustracions de l'Ignasi Brand és realment et situa en l'espai, en les emocions, explica, dona un suport especial en el text. Per tant, això es considera realment un àlbum il·lustrat. La força que té la il·lustració. El nostre país, nosaltres ens hem guiat del mestratge de la Teresa Duran i de la M.
Carla Bosch, hem seguit doncs, tots els seus estudis, no? Sabeu doncs, que ella és escriptora i il·lustradora, destaca per la seva dedicació al llibre infantil i juvenil, i tant a la creació com a la docència i a la investigació. Llavors ella, ja veieu amb aquesta definició, explica molt bé el que, on està, el que és un àlbum il·lustrat. Ella ara darrerament, quan li comentàvem que estàvem fent el treball i tot, que sempre dèiem, bueno, doncs l'àlbum il·lustrat és una tipologia de lectura, un gènere, dèiem, i ella diu, quasi quasi és una modalitat de lectura. I llavors està preparant una tesi, que l'estem esperant amb candeletes perquè ens expliqui una mica més en profunditat el que ella, ella pensa, no? Fora del nostre país també Maria Cecília Silva Díaz, que també és docent, investigadora, editora, professora de la Universitat Autònoma, amb la Teresa Colomer també, i la Teresa Corchete, que també és responsable de la secció infantil i famílies de la Fundació Sánchez Pérez, doncs han treballat molt sobre l'àlbum il·lustrat i elles diuen una definició que diuen la idea d'un bon àlbum és que tots els elements del llibre es posen en joc al servei de la història. El text i la il·lustració, però també el format, el fons de pàgina, la distribució de l'espai, la tipografia, tot balla per això. Llavors, amb el mestratge d'aquestes mestres doncs, de l'àlbum il·lustrat i tal, doncs, definim una mica en el dossier que un àlbum il·lustrat el fa tan especial perquè té un format de llibre, integra els dos codis en un sol, el codi visual i el lingüístic. La imatge i la il·lustració és imprescindible per entendre la història que s'explica. La història pot anar més enllà del text o pot anar totalment al contrari del text. És a dir, tenen un lligam molt especial que col·laboren per explicar la història. Tots els elements de l'àlbum expliquen la història, el format, la mida, el color, la tipografia... És com una orquestra, no? És com una orquestra que tots els músics es posen d'acord per poder tocar una sinfonia. Llavors, podríem dir que l'àlbum és pràcticament una obra d'art, no? I llavors aquesta obra d'art és un recurs inestimable en l'àmbit educatiu. També em sembla que era Silva Díaz que diu que la il·lustració és el primer contacte que té el nano amb l'art, és el primer museu que visita, és el primer quadre que veu, és la primera galeria d'art que entra. Llavors, nosaltres a les nostres escoles, si tenim la sort de poder tenir biblioteques, si tenim aquest tipus de llibres, doncs, o a casa, doncs els pares doncs, ens fan un esforç i valoren aquest tipus de llibres i els compren i el tenen doncs, molt bé. Però tots els nens poden tenir aquests tipus de llibres, doncs, i els nens que no el poden tenir, doncs, penso doncs, que han de ser realment un gènere, ja ho situem així, hi ha una modalitat de lectura que l'hem d'utilitzar, l'hem de fer servir, l'hem de tenir les biblioteques de les escoles. Perquè, tot i la dificultat que com a docents ens podem trobar a l'hora de saber si un altre, si un llibre és un àlbum il·lustrat o un llibre il·lustrat, que a veure, tampoc no és important, no cal que ens obsessionem això, el que sí que és important que sapiguem és que els hi llegim, que els hi ensenyem, que els toquem, que els puguin tenir, no? I que es vegi les diferents possibilitats, com l'immigrant és, per exemple, doncs, que tenim, no? Llavors ens quedaríem amb dos conceptes, Contràriament, de vegades, el que es pugui pensar, els llibres amb imatges tenen un públic molt ampli, n'hi ha adequats per tots els interessos i totes les edats. I no és tan important etiquetar-los com conèixer que hi ha una varietat inacabable i treure el màxim profit que els vegi. Llavors també Teresa Duran, amb aquesta frase, ens ve dir que quan llegim
un àlbum il·lustrat doncs, amb els nostres nanos, els alumnes, no n'hi ha prou en pronunciar, en fer llegir bé en veu alta, encara que s'entoni molt bé, no n'hi ha prou amb això. Hi ha de que l'adult, amb aquest tipus de llibre, ha d'enriquir la recepció de lectura dels menuts amb més preguntes, no? Amb observacions d'anada i tornada, crear expectatives, fer inferències, eh? És a dir, fer-lo treure tot el que en profunditat ens està dient i ens està deixant. Eh? Perquè amb un àlbum il·lustrat res no es deixa a l'atzar. Eh? Tot té un sentit i perquè els joves també ho vegin, també doncs, cal el treball aquest previ del mestre i del professor amb la selecció, amb l'anàlisi, amb la preparació d'aquest àlbum il·lustrat per acompanyar-los i fer aquest viatge amb ella, amb la lectura. No? Llavors, en el dossier proposem alguns criteris pel tal de saber interpretar els àlbums, per tal d'estimular la conversa amb els infants i amb els joves. I amb els joves. No, ja veureu que és un esquema que el trobareu al dossier, però que no és un lèstric per utilitzar i fer-ho tot, sinó és entenent que de cada àlbum il·lustrat podem agafar algun d'aquests elements i veure'l en profunditats per després poder traspassar, no? Per exemple, del format, la forma, les dimensions del llibre, els materials en què està fet, amb quin tipus de paper, per exemple, els paratextos, els recursos del llibre com a objecte que formen part de la narració, que contribueixen a donar-ne més informació del llibre, no? Doncs les cobertes, els colors, les imatges de portada, les guardes de davant, les de darrere, el tipus de lletra, etc. No? Les il·lustracions que la situació, la pàgina, doncs ens pot dir moltes coses, els plans que utilitza l'il·lustrador, les angulacions, perspectives. Mireu ara aquí, no sé si heu tingut el gust de veure l'últim que el Mandela, que també el teniu aquí perquè és una verdadera joia en quant al tractament de nanos, de les angulacions, el color. Després veu aquesta imatge, és molt potent. El text està molt bé, però la imatge és superpotent. I llavors tot analitzant-ho amb els nanos, amb els joves, amb el cicle superior, ens pot dir moltes coses aquesta imatge. No? El text també, el text marca doncs, el cos narratiu, no? On s'explica la història, s'exposa una seqüència dels fets, la tipografia és molt important, com es col·loquen, com s'organitzen les lletres, com s'organitza l'espai, per col·laborar amb aquesta comprensió del text. No? També la relació del text i la imatge, la complementarietat que hi ha entre elles, s'estableixen de vegades diferents tipus de relació entre les imatges, imatges que complementen el text o imatges que van més enllà o inclús imatges que contradiuen el text, per tant, saber-ho bé. No? El paper del narrador, la veu que explica o guia la història d'una manera determinada, fins quin punt s'implica amb la història que explica, no? Si sent simpatia pels personatges, si el que vol és reflectir o mostrar el contrari del que explica la història, vull dir, tots aquests elements doncs, a tenir en compte. No? El tractament del temps, la situació cronològica, si les il·lustracions, per exemple, estan a l'altra pàgina, ens vol dir que el temps està més dilatat. En canvi, una seqüència que l'il·lustrador doncs, en una mateixa pàgina doncs, va col·locant les vinyetes, doncs, accelera la narració. No? Per exemple, el tipus de final, no? És la solució que es dona al desenllaç de la narració i que provoca aquesta reacció emotiva com ha estat, per exemple, amb la caputxeta. I pot tenir doncs, aquest final obert, feliç,
o tràgic. Els personatges, mirar, veure, analitzar quin paper tenen aquests personatges, són persones, animals, objectes que narren aquesta història. I la temàtica, amb els àlbums il·lustrats, diferent tipologia d'assumptes, matèries es tracten i s'haurien de seleccionar els que més poden interessar els joves, sobretot, o els nanos, o els joves que van, dirigits. A l'hora de traspassar doncs, amb els alumnes, com analitzar un àlbum, tot això que hi han de veure, tampoc s'ha de fer que ells avaluïn cada àlbum il·lustrat, perquè llavors en comptes passaríem en comptes d'intentar fer activitats que afavoreixin el gust per la lectura, el faríem fer doncs, un treball més feixuc que perdria la seva gràcia. És important doncs, que ells sàpiguen tot aquest... El docent s'ho prepara perquè ells vegin que tot el suc hi poden treure doncs, davant d'aquestes doncs, obres. No? És a dir, ensenyar-los a anar més enllà, no? Anar sempre amb els ulls ben oberts doncs, per veure el que està amagat. No? I llavors portem una pràctica amb la caputxeta que hem llegit i mirem doncs, una mica d'aquests elements d'anàlisi que podem anar trobant en aquests àlbums il·lustrats. A veure, doncs la caputxeta de l'Innocenti té un format, ja heu vist, gros, quadrat, les cobertes són de cartoner brillants, impreses en paper setinat. Els paratextos. Els paratextos és important veure com està maquetat. Primer, fixeu-vos, les guardes evidentment són vermelles. Aquí, al principi, no comença la història, comença aquí, en una sala on hi ha els nens i nenes, sembla que hi hagi com una autònoma, una autòmata, doncs que ens explica la història, que el prepara, no? I explica la història. No? I llavors, i després és quan comença aquesta història de la caputxeta. Doncs, realment, després al final, hi ha els dos finals, val? I també acaba la història. Diu, hi ha dos finals, queda't amb el que tu vulguis. Aquí també val a dir que un paratext, per exemple, amb les adaptacions i les traduccions de cada àlbum il·lustrat, agafa la seva particularitat. Per exemple, el llibre en anglès és The Girl in Red i en castellà igualment, La niña de rojo. En canvi, en català no. En català s'ha fet l'opció de posar la caputxeta vermella i se li ha donat un nom a la nena, Mireia. Vull dir que són realment elements doncs, diferents. No? També, per exemple, les imatges a doble pàgina, que conviden els lectors a seguir mirant la història. No? Les imatges de l'Innocenti són molt realistes. La veureu aquí. Segueixen l'ordre cronològic de la història i veieu allò que us dèiem com està maquetat, en vermell i posat com en vinyetes, el text separat de la il·lustració. I aquí volia dir, doncs són molt realistes les escenes, transmeten els estigmes de la nostra societat, l'esclavitud una mica de la societat de consum, les crues fins a l'infinit de la gent doncs, comprant, els anuncis publicitaris, hi ha un anunci publicitari, per exemple, hi ha el Berlusconi mateix, i que ens dona una quantitat de lectura amb els grans impressionant, no? És aquest cor del bosc, aquest bosc de la ciutat, no? Que ens introdueix. La violència és present en diversos moments del conte, no? Perquè joguines bèl·liques, tancs, armes, vampirs, mostres, contrasten amb una caputxeta doncs, de les nines de sempre, no? Però ella que observa tan detingudament aquest aparador, no? La pobresa també reflecteix en molts moments, aquests carrers sense asfaltar,
nens que s'escalfen amb una foguera, murs que cauen, rodamons arraulits, a diverses seqüències. També la delinqüència hi és molt present, aquest espai acordonat doncs, de la policia, una silueta al terra marcada, no? Amb resta de bales, no? I uns xacals que ja comencen a espantar doncs, a la Mireia. No? Les il·lustracions, l'ús del color és molt, molt especial. Són colors molt, molt intensos, però que contrasten molt amb els grisos de si al final doncs, és trist, al final doncs, grisos, o els una mica més vermellosos ja quan al final és més alegre. No? Quan el text que acompanya la darrera escena del final tràgic diu avui els núvols no deixaran sortir el sol. I en contra, la darrera escena, el del final feliç, diu un cel rosat anuncia un cel serè. Del text també és un àlbum de tipus narratiu que relata una història amb els dos finals possibles, un tràgic i un feliç, i que també ens pot deixar portar pels dos, les dues versions de la caputxeta, la del perró i la del crim. Està escrit en temps present i també utilitza moltes metàfores. Al bosc hi ha molts xacals, són covards, referint-se doncs, a la ciutat i al grup de nois que molesten la Mireia. O el caçador somriu, referint-se al personatge que suposadament l'allibera dels xacals. La relació entre la imatge del text té un valor immens. Fa una funció amplificadora de tot allò que diu el text. Les il·lustracions són molt detallades i sense elles no es podria copsar la singularitat d'aquesta caputxeta. El narrador també és allò que us deia i us deia, en aquest cas és la velleta que se'ns presenta a l'inici de la història, i que al final, en un moment donat, torna a aparèixer. La història del tractament del temps és un tractament cronològic tal com van succeint els fets. La protagonista d'aquesta història és la Mireia, tot i que el conte ens aboca la caputxeta vermella que tots ja coneixem, vestida amb roba moderna, vermella, amb un abric vermell, no té gens de por quan ha d'anar a casa de l'àvia, a l'altre costat del bosc. En tot moment ens la presenta com una nena decidida, la mare recomana sempre que vagi pel camí principal, encara que, com tots els infants, hi ha un moment doncs, que va en el bosc, va d'aquell aparador que li agraden tant, no? I quan la veiem acorralada amb aquell, realment amb aquests xacals que realment li veiem l'expressió realment de por. L'altre personatge de la caputxeta és aquell llop, que ens diu el llop aquest que l'ajuda per un moment i després el llop que es desemmascara, no? Aquell llop doncs, que realment doncs, és el dolent. La mare de la nena també ens la presenten com una noia jove que té una altra filla més petita i igual que en el conte tradicional el pare no apareix. Llavors, a partir d'aquest àlbum il·lustrat que amb els grans dona moltíssim de si, doncs imagineu-vos, apuntem uns quants temes, però imagineu la quantitat de temes que es poden treballar. Des de la bellesa, sentiments, les actituds, les malalties, el món que envolta la societat de consum. Vull dir, imagineu-vos, no? Quantitat de temàtiques que se us deuen venir al cap i que es van desenvolupant segons el grup de nanos que tinguem. No? L'Innocenti, una de les lectures que hem fet dels seus treballs,